Hola, professora, soy Noa, què? Obrint un cafenet? Clar, ja és hora, ja és hora. Jo vaig a posar-me un. Espera, espera, que necessites el meu cafenet. El meu cafenet. Val, perdó. Vaig a veure si em toca a mi el premi, ui. Per a mi el meu millor premi és eixir de laboratori, per anar als centres educatius. Ah, sí? Sí. M'encanten a les classes a fer sensibilització sobre la pèrdua auditiva i realitzar preaudiometries a l'alumnat. Ah, i com ho fas per anar? És molt senzill. Es posen en contacte amb nosaltres mitjançant telèfon o via mail i que passin avant, sí, i ja ho coordinem tot. Ah, molt bé, que fàcil, m'encanta. Sí, clar, com t'encanten els carajillets, per casa ja em fa olor estrany. Professora, que ens cremen els decibelis que he ficat a la planxa. Camina, camina, ens passarà. Ens vinga, va.